el cristianisme és molt variat. No solament en les seves tres grans confessions, que seria el catolicisme, el protestantisme i els ortodoxos, sinó que dins d'aquestes confessions hi ha molts matisos, també. Aleshores, les celebracions són molt variades. Però en si, en un moment o un altre, tota confessió cristiana el que celebra és l'encarnació de Déu. El tema del pessebre és una cosa comú en moltes de les confessions, però dins de les confessions també es viu de maneres diferents. Entre les diferents confessions hi ha diferents matisos. Per exemple, i la més evident, és que els ortodoxes no celebren el Nadal el 25, sinó que el celebren, per exemple, el 6 de gener.